no és de vent. Han prohibit el vent perquè no s'alci la pols que hi ha per tot i l'aire no esdevengui diuen i respirable. Bon dia, imagineu-vos que avui és un 2 hora baixa d'abril. Com si fos dia 14, uns ulls com taronges, esglaiats, i diu, padrina, què és aquesta remor que se sent? Un tremolor tènue i discret, però molt precís i concret, uns ulls com taronges, esglaiats, i diu, padrina, què és aquesta remor que se sent? Un tremolor tènue i discret, però molt precís i concret, li sembla persona. Gent normal, que volia un país normal, de persones diferents, però amb drets iguals. La república, el govern de les persones. Els mataren. Entrevistades a la filla major del que fou balda durant la República i destacat membre d'Esquerra Republicana, Joan Mas i Bas. La Francisca Mas, la Doc Collet, ens explicava les peripècies que havia passat el seu pare abans de ser detingut i posteriorment afusellat i ens deia que durant un temps s'amagà a les cases i a les terres de la Font Bosseta, a Montuïri, prop de la carretera que condueix a Manacor. I aquí ve allò del veïnatge. Rafael Llompart Reinés, Bernat Mateu Ferrer, Andreu París Martorell i Antoni Rubio Aragón. Pere Nicolau Sorell Mianes, Sebastià Nicolau Sorell Mianes, Gaspar Oliver Nicolau de Sanons, Fèlix Parejo Melià Parejo, Joan Roca Sendell de l'Hospital i d'Artàs